Fa 3 anys i mig ens vam apropar aquí, a les pistes d'atletisme Paco Águila de Badalona, per veure com estaven les instal·lacions. Ens havien explicat que estaven molt malmeses, que necessitaven un canvi. Llavors ens van explicar que esperaven que el canvi sigués proper. 3 anys i mig després, les coses continuen igual. Ens hem apropat aquí a les pistes d'atletisme de Badalona per parlar amb el president de l'UGE Badalona, David Gallego, perquè ens expliqui la situació actual. David Gallego, què tal? Bon dia. Bon dia. 3 anys i mig després, tornem a estar aquí per veure la situació de les instal·lacions, de la pista. Què ha canviat en aquests 3 anys? Doncs res, canviar no ha canviat absolutament res. De fet, no és que no ha canviat res, que anem a pitjor, perquè el material continua degradant-se. De moment no tenim un pla segur del que passarà i bueno, anem trampejant com puguem, aportant material des del club, perquè l'Ajuntament tampoc està aportant res, i anem fent. Aquell dia recordo que em vas dir que només entrar per la porta ja desxifraves una mica els problemes. És igual ara? Sí, home, és saltant a la vista, o sigui, només cal fer una ullada a tot arreu i jo crec que en 360 graus veus pràcticament problemes a tot arreu. Si tenim el tartà, ja es veu, no cal fer gaire cosa. Tenim allà la cotxoneta que ja es veu que està mig oberta a la de l'alçada, o sigui, ja s'interpreta que dintre no deu estar molt millor que la coberta. Ja es veu la gàbia de llançaments, que també, bueno, ja es veu com està, que està doblegada. No és que estigui baixada, és que no pot pujar ni baixar, o sigui, està com està. Anem a fer una llista ràpida. Parles de la gàbia, parles del tartà, parles també del fusar de salts, moltes més coses, no? Obstacles... Bueno, és que és tot. Ja en aquell moment, sembla que ja ho vaig comentar, a l'informe que va fer un jutge de la Federació Espanyola, ja va dir que realment de la instal·lació no se salvava absolutament res. L'única cosa que se salvaven era que teníem suficient número de tanques, ja no parlava de l'estat de les tanques, sinó que teníem un suficient número de tanques grans, i els startings, que els va reparar el club, o que van reparar-los nosaltres amb material que ens va deixar el Club Atletisme de la Lletània. Per iniciativa pròpia. Exacte, per iniciativa pròpia. Però ja està, o sigui, són les dues úniques coses que de la instal·lació es podien salvar. O sigui, tota la resta no valia res, absolutament res. Recordo que em vas explicar que anàveu a crear una comissió per intentar lluitar, per intentar reivindicar. Us han anat fent cas, tant ajuntaments com la resta d'ens del municipal, de cara a un cop veu crear la comissió amb les vostres protestes? Sí, van crear una comissió que a més ha funcionat molt bé la comissió, que són famílies que són del club i també membres de la Junta. S'han fet moltes activitats i realment jo crec que hem aconseguit una cosa que fins ara era impensable, i era que és que a la ciutat, crec que hi ha un bon nombre de persones de la ciutat, s'ha donat compte de que, a part de no només la pista, que les instal·lacions esportives a la ciutat estan molt malament, i hem aconseguit el recolzament de molta part d'aquesta gent. És a dir, quan nosaltres fem una piulada al Twitter o fem una reclamació o sortim a la tele, tenim molta repercussió, realment. O sigui, la gent està a favor, i sembla mentira perquè és una instal·lació que estem aquí, que pràcticament... Estem molt allunyats. Estem molt allunyats, molta gent no sap ni què està, directament, però hem aconseguit que la gent ens recolzi molt, i de fet una de les coses que es parla a l'Ajuntament és que estan molt cansats d'aquesta repercussió que estem tenint, no? Ens aturem aquí abans de la línia d'arribada, veiem el fossar de salts, com està la zona, diguéssim, al voltant. Realment, aquesta vista, clar, necessita un canvi brutal. Bueno, brutal no, és que pràcticament hem de pensar que això ha d'entrar una màquina, una excavadora, l'ha d'aixecar absolutament tot, o sigui, no queda res, quedarà un solar sorra, i tornar a refer-ho tot. O sigui, aquí un tècnic de l'Ajuntament ja va vindrà, i crec que va ser l'arquitecte, i ja ho va dir, la fase de manteniment ja ha passat, és a dir, només queda és reconstrucció, ja no és manteniment, aquí no es pot fer manteniment ja. Comentaves el tema sobretot de l'homologació de la pista, no? Necessiteu l'homologació bàsicament per poder també fer competicions, que hi ha molts clubs que part dels ingressos venen d'aquí, d'aquestes competicions que fan tant de promoció com absolutes. És bàsic, no?, per l'economia d'un club també? Home, nosaltres ho trobem molt a faltar, perquè les últimes competicions que van fer, que van ser abans del 2015, si no ho recordo malament, com a club teníem l'objectiu d'organitzar 3 a l'any, com a mínim, de controls d'aquests que feia la federació, perquè realment era una entrada important de diners. Jo crec que en aquell moment
no sé si es guanyaven, quedava pel club quasi 1.000 euros, quasi, si no recordo malament, de benefici per cada organització. Clar, parlem de 3.000 euros l'any, des del 2014 a 2015, que no hem fet cap. Evidentment que ha hagut una pandèmia, que hi ha hagut sèrie de coses, que potser ara ja no es guanya tant perquè també abans no hi havia fotofinish, que ara s'ha de pagar i tal, però bueno, si fas números i multipliques, posa 1.500 per 7 anys o 8 que portem, és un dèficit que portem de 9.000 euros tranquil·lament, que el club ha deixat d'ingressar. I a més, a banda de les competicions que no heu pogut fer, que heu deixat d'ingressar, també aquests diners, també em parlaves de la possibilitat de que hi haguessin socis que no s'apuntessin per l'estat de les pistes. No sé com en aquests 3 anys com ha sigut aquest tema. Home, evidentment, hi ha gent que ve a les pistes, veu l'estat i recordem que tenim una pista aquí a un parell de quilòmetres, que és la de Santa Coloma, que estan molt millor que aquestes, que si tenen possibilitat de desplaçament, evidentment trien per al canvi, no? I trien per una instal·lació que estigui en condicions. La veritat és que tampoc ens podem queixar, perquè nosaltres som una entitat que quan no tenim problemes que no són de l'entitat, perquè per sort mai són problemes de l'entitat, són problemes aliens a nosaltres, creixem i creixem molt. I de fet, el nostre número tràgic sempre són 300 socis. A la que arribem a 300 socis passa alguna cosa que ens fa perdre 100 de cop. No? El 2015 es va fer una obra aquí a la Gespa, vam arribar als 300 socis, amb l'obra de la Gespa vam perdre 100. Quan vam tornar a arribar als 300 socis va vindre el Covid, llavors vam perdre 100 una altra vegada, i ara que tornem a ser 300 ens ve en principi una obra que potser ens tornarà a deixar a 100 menys. És que, disculpa David, t'interrompeixi, perquè és que realment aquest obstacle és que fins i tot és un perill per la gent que practica. No? Sí, aquests obstacles, per si no ho sabeu, aquests són els de les Olimpiades del 92. O sigui que això té història. Que per un museu està molt bé, no? Forma part de la història, no? Però és que van fer servir a les Olimpiades, a l'Estadi Olímpic. I aquests són els més nous que tenim. Aquests són els més nous? Home, clar, són de 92. O sigui, això és un resum del que succeeix aquí. Aquí el material que tenim, el més nou que tenim tot, és el que va vindre de l'Estadi Olímpic, per tant, el més nou data del 92. I després ens fixarem en els altres, però aquest en qüestió és bàsic. I ho deia, el del tema del perill, perquè ja no només els obstacles. Hem vist com estava el Fusa, com està el tartà. Per sort, m'imagino que no hi ha hagut lesions importants de molts atletes, o sí, no ho sé, però òbviament és una opció, és un perill. Sí que tenim lesions i a més és molt significatiu, perquè de fet abans, fa uns anys, potser el club tenia 4 o 5 partes de lesions aquestes que fem del seguro mèdic, no? Tramitat amb la federació, i teníem potser 3, 4, 5 a l'any. Aquest any portem, si no m'equivoco, ja portem quasi uns 12 o 13, i sobretot tots concentrats, la majoria, al principi de temporada. O sigui, en un parell de mesos vam tindre com 12 o 13 de cop. Sí, jo crec que sí que està començant a afectar, que el tartà està malament, que el material en general està malament, jo crec que comença a afectar. Parlem també del tema del govern municipal. Heu tingut una autèntica muntanya russa amb els governs que han governat a l'Ajuntament de Badalona. Han passat tots els tipus de partits, han hagut canvis, han tornat uns, han marxat altres. Suposo que aquesta situació tampoc ha ajudat. No, bueno, no sé si ajuda o no ajuda, jo crec que en el fons no. O sigui, ajuda en el fet de que, com aquí a Badalona tenim una tradició que és molt maca, que és que cada any i mig canviem de govern. Llavors aquí ningú arriba als 4 anys, ja fa molts anys que ningú arriba als 4 anys. Llavors sempre estem en precampanya, per tant, tots sempre estan prometent que es faran, jo te recolzaré i tal, fins que arriben al govern. Llavors què passa? Que arriben al govern i sembla que totes les reunions que has tingut amb ells mentre estaven a l'oposició no serveixen per res, perquè t'has de tornar a reunir amb el tècnic de torn, que sempre és el mateix, perquè els tècnics no canvien, per tornar a explicar el que vol fer. Llavors dic, però si aquesta reunió ja l'hem tingut 3 vegades amb tots els governs que han anat passant. Quan era l'oposició, no? També l'hem tingut amb vosaltres, i ara com el govern també. Exacte. Què passa? Que cada cop que hi ha un canvi de govern, tornem a començar, perquè a més sembla, que aquí a Badalona, no sé si a la resta de les ciutats passa igual, que quan hi ha un canvi de govern ningú ha fet res del que havia dit. Per tant, és com que no s'ha fet res, hem de tornar a començar. I tornar a començar vol dir, tornem a començar amb els plaços, o sigui, reunió amb l'entitat per veure què necessiteu, ara anem a fer un projecte, anem a veure si arribem a la licitació, ara en aquell moment, perquè mai hem arribat al moment de la licitació, no tenim temps d'arribar perquè canviem de govern abans, però el problema està en que entrem en un bucle que sempre estem igual, però ja et dic, el que nosaltres ni ningú a Badalona entén és que s'hagi d'explicar 50 vegades el mateix, perquè ja se l'has explicat quan eren a l'oposició, se l'has explicat quan són govern. I les promeses que us han fet també. Exacte, i el tècnic, que és el pitjor, sempre és el mateix.
Con la qual dius, si no t'estic explicant res nou, o sigui, tira endavant ja d'una punyetera vegada, no? Al final. Ara fa 7 mesos, si no m'equivoco, es va pressupostar una millora de la pista per reformar-ho tot. No sé com està aquesta situació ara, si teniu de cara al futur ja una mica una previsió del que passarà. Bueno, en principi hi ha un pressupost aprovat, un pressupost d'inversions, i si no recordo malament, crec que el pressupost d'inversions aquest que es va aprovar, la partida d'esports més important ve a parar aquí a la pista, que és 1.900.000, més o menys, aproximadament, i aquest pressupost, el que nosaltres creiem que sí que pot afectar una miqueta és que l'Ajuntament ja no portarà l'obra en si, perquè ens han dit que ells no tenen capacitat de portar aquesta obra, i llavors han contractat en Gestur, que és una empresa pública d'aquí de Badalona, i clar, el que no sabem és si això implica que el pressupost es redueix, és a dir, perquè entenem que d'aquest 1.900.000 una part s'ha de pagar l'arquitecte, que ja no serà el de l'Ajuntament, serà el de l'empresa, que l'empresa lògicament ha de guanyar diners, per tant entenem que el pressupost es redueix una mica. No sabem què implica o què no implica, però sí que, evidentment, aquest 1.900.000 potser es queda en 1.700.000 ara mateix. Recordem que en aquell moment, quan va sortir la notícia, el Rubén Guijarro, l'alcalde de Badalona, va dir que això era intocable, que això havia de ser sí o sí, perquè aquesta pista s'havia de remodelar. Sí. A veure, jo crec que tots tenen clar que això s'ha de remodelar, perquè això és una vergonya. Per la ciutat és una vergonya. És una vergonya. És una vergonya i tots ho reconeixen. I, de fet, el ple del 2019, em sembla, just abans del... No, 2018, al novembre del 2018, si no recordo malament, va haver-hi un ple on vam anar nosaltres i el Rugby, que és l'altra entitat que entrena aquí també, per exposar públicament el tema, i tots els grups polítics van dir que era realment que és una vergonya, que és un deute pendent de tota la ciutat amb aquesta instal·lació històric, no és un tema d'ara, i que s'havia de fer. I tots, en principi, tenen prioritat per fer-ho, i és una cosa que s'ha de fer. El problema és que no sabem per què, a Badalona es fan altres coses, no moltes, també t'hem de dir, perquè les instal·lacions estan totes malament, però és com que tenen més prioritat les altres, en aquest cas, no? O sigui, si s'ha de fer una gespa en un camp de futbol, doncs, com que s'arregla abans, no? Perquè entenc que sense la gespa no poden jugar, però és que nosaltres sense la pista no podem competir tampoc. Una entitat, la de l'UG Badalona, que està a punt de ser centenària, no? Sí, el 2026, a l'octubre, farem 100 anys. I suposo que per llavors, òbviament queda encara molt, però entenc que per llavors ja voleu que la vostra casa sigui una casa real. Home, esperem que molt abans. Si tenim que esperar el 2026, jo crec que ja serà un drama. Però la idea és que sí, que tinguem una pista ja en condicions i podem fer un centenari com Déu mana. Precisament ara estem passant per la gàbia de llançaments. És el que comentaves, Aquí no es pot practicar cap tipus de llançament, ni martell, ni disc. No, a veure, evidentment, el que és seguretat és zero. La seguretat la posem nosaltres perquè aquí podem llançar, però evidentment no ha d'haver-hi ningú a prop mai. És a dir, els atletes sempre han d'estar molt separats per evitar problemes. Però evidentment és una gàbia que ara mateix ni puja ni baixa, ja veus que té forats, que les portes no s'obren ni es tanquen. Totalment doblegada per la part de dalt. Està doblegada per la part de dalt, sí, realment és un problema, és una gàbia que a més es va reconstruir el 2015 i es va reconstruir sense seguir cap normativa, és a dir, no compleix amb cap normativa legal de la IAF. I com va ser això? Pues és un misteri, perquè suposadament quan van fer l'obra de la gespa i es va remodelar tot l'interior de la pista, es va fer càrrec una empresa que suposadament entenia d'atletisme. I en canvi no ho va fer. I no, perquè no va fer bé ni la zona de llançament de pes, perquè al principi vam aconseguir que ho canviessin, però no eren rodons, els cercles, no sé per què no van fer-los rodons, i la zona aquesta de llançament, el que és disc i martell, no compleix amb les mesures mínimes de distància. O sigui, podria haver funcionat si haguessin fet un cercle només, i fer un cercle i amb un reductor, fer el disc i el martell des del mateix cercle. Però al fer els dos cercles, automàticament és il·legal, perquè no compleix, o compleix la distància de seguretat per davant, però no per darrere. O sigui, o la fas complir per una banda o per l'altra, però les dues no arriba. Això, clar, en general, la situació i les instal·lacions com estan us impossibilita que qualsevol de les proves que es practiquen a l'atletisme es pugui practicar al 100%. Els llançaments, òbviament, ja no ho expliquem, perquè òbviament tenir llançadors aquí és molt complicat. Sí. Parlem dels atletes de renom que té el Badalona. En qüestió teniu dos, que són dels atletes amb més futur de Catalunya, que són Marc Garcia i Laia Zurita. Sí. Ells entrenen aquí. Sí, Entrenen aquí, són fills d'aquesta pista. De tota la vida, sí. No sé fins a quin punt, quan ells comencen a guanyar campionats, comencen a fer marques, arriben a campionats d'Espanya, són atletes destacadíssims, sub-18, tant ajuntaments com la resta, què diuen en aquest sentit? Res, què diuen? Res. Feliciten, perquè no poden fer una altra cosa que felicitar i dir que Badalona és esport i tal, però a l'hora de la veritat, res. O sigui,
l'entitat no rep cap ajuda per ells, no és una cosa que mai és una cosa que sempre ha estat així, i mai s'ha fet un reconeixement públic ni a ells ni a ningú relacionat amb l'atletisme, o sigui, aquí a Badalona de tant en tant l'Ajuntament fa reconeixements públics, doncs a l'equip de futbol que ha guanyat tal o l'equip de tennis, que el que sigui, no? Doncs aquí a l'atletisme sempre s'han dit que s'han de fer un, però per qualsevol motiu o el que sigui, mai s'ha fet cap. Ara tenim dos atletes molt bons, hem tingut a la Unió, hem tingut atletes, hem tingut olímpics, hem tingut atletes mundials, però mai, és com que l'atletisme està molt arrelat aquí, perquè és una entitat històrica, però no li donen, jo crec, la importància que podria tindre. Una importància que al final heu de vosaltres posar els mitjans a través de xarxes socials, a través de les famílies i els socis i sòcies, posar-ho de manifest, que teniu aquí també una cantera, una promoció que està pujant i que està pujant amb aquestes instal·lacions. Sí, home, jo crec que és un valor per nosaltres en aquest cas, perquè poder entrenar en aquestes condicions. També he de dir que soc conscient que dir això jo ara mateix sembla... és raro perquè sé que hi ha altres entitats que ni tenen pista, que també hem de partir d'aquí, ¿vale? Però bueno, des del punt de vista que hauríem de tindre pista, perquè la tenim i hauria d'estar en condicions, sí que tenim la proposta de valor, que és el que nosaltres sí que una miqueta ens ajuda a dir, és que bueno, si en aquestes condicions tenim atletes com tenim i els tenim on els tenim, doncs volem pensar que amb una pista en condicions serà molt millor, no? I tindrem molts més atletes i molts més atletes de nivell també, no? Venim d'un procés electoral de la Federació Catalana d'Atletisme, canvi de junta directiva, la nova presidenta, Mercè Rosic. No sé si has parlat amb ella d'aquesta situació i si creus que la federació pot incidir en alguna cosa o pot ajudar en alguna cosa. Amb això jo vaig parlar amb ella un parell de vegades quan era abans de les eleccions, vam parlar amb ella i jo sempre he dit que una de les coses que he trobat a falta de la federació com a club, ara ja parlo com a club, és que nosaltres formem part d'una federació i jo crec que aquesta federació també hauria de lluitar una miqueta pels clubs quan tenim aquest tipus de problemes. I una de les coses que trobo a faltar és que amb el Joan Villuendas mai es va fer, almenys que jo sàpiga, cap reivindicació pública de que aquí a Badalona era una vergonya el que estava passant. Sí que sé que a nivell privat, quan vam fer una cursa aquí a Badalona, que estava la federació pel mig, li vam parlar amb l'alcalde de torn, perquè hi havia en aquell moment, però vam parlar, però públicament no s'ha fet mai res. Hem fet piulades on hem nombrat a la federació tal i de fet no han fet ni un me gusta. Ni un me gusta ni un retuit. És una cosa que jo trobo que com a club és lletja, perquè necessitem aquests recolzaments públics d'entitats fortes i més grans que nosaltres. Important com el vostre, d'una ciutat gran, és a dir, al final també un valor esportiu. Jo crec que sí, però és el que et dic, perquè formem part d'una federació i aquesta federació, avui per avui, és una federació de clubs. Per tant, si tu no cuides els clubs, doncs tenim un problema, no? Llavors és una cosa que jo vaig parlar amb la Mercè, ja sé que em va dir que si ella arribava a ser presidenta, que ella sí que es comprometia a fer les tasques que calguessin i tal, i, bueno, sincerament no he tornat a parlar amb ella des d'aquell moment, des que ha estat presidenta, però sí que crec que complirà en aquest cas. La situació aquesta no ajuda ni a socis ni a sòcies, no sé com ho han viscut en aquests 3 anys. Ara m'explicaves que, òbviament, de cara al futur, doncs, òbviament s'espera aquesta millora, possiblement afecti a tant a socis i sòcies, perquè d'alguna manera hauran de veure's afectades per les obres de la pista. No sé com han respost últimament, en els darrers anys, aquestes persones que continuen aquí, continuen sent persones bàsiques en el club i continuen entrenant en aquestes instal·lacions. La veritat que tenim sort que la gent que és d'aquí del club és molt del club i és molt fiable, no? I són gent que realment valoren no només la instal·lació, sinó que valoren l'equip tècnic que tenim aquí, l'ambient que tenim a l'entrenament. O sigui, jo crec que suplim molt bé les mancances i a més el club sempre que pot aporta el que tingui que aportar, no? El que passa que sí que és veritat que es podrien comparar amb altres instal·lacions, però crec que no ho fan. Jo crec que no ho fan, perquè estan a gust, jo crec que estan a gust. I moltes vegades pensa que també hi ha molta gent que ve a entrenar aquí que no coneix cap altra realitat que aquesta instal·lació. I que, de fet, quan entren per la porta i veuen una pista altertant, diu, uau, com mola, no? Però perquè no han vist les bones. Correcte. Perquè la primera que han vist aquesta i no han vist cap més, no? Per tant, hi ha molts que, de fet, diuen, tampoc pa tanto. Ara que passem pels vestidors, ràpidament, em sembla que també hi havia una modificació aquí, va haver-hi una modificació dels vestidors. Sí, aquí amb els vestidors, ara fa un parell d'anys, el
Si no recordo malament, va ser el 2020, al setembre, van començar una obra que suposadament havia de durar un parell de mesos, que era una obra de remodelació de l'interior dels vestuaris, que al final va ser pintar, posar uns bancs nous i la instal·lació d'aigua i llum. I aquesta obra, en principi, que havia d'acabar l'octubre, el novembre del 2020, finalment va acabar el juny del 2021. Déu-n'hi-do. Però... Pandèmia per enmig, també. Bueno, no va ser l'excusa. No. L'excusa va ser que aquí diuen que des de l'Ajuntament no es pagava el proveïdor, o sigui, el que estava construint se li pagaven els materials, per tant entenem que va arribar un moment que l'empresa va dir me paro, perquè va haver-hi molt de temps que no hi havia moviment realment. No és que l'obra avancés, sinó que no avançava. Al juny van obrir el vestuari, però van obrir-lo sense aigua calenta, perquè aquí l'aigua calenta anem per bombona, no anem per gas natural, i sembla ser que ningú va fer la licitació de l'aigua calenta amb els plaços i els temps públics que això comporta dintre del món de l'Ajuntament, i no ha estat fins fa un mes que hem començat a tindre aigua calenta, és a dir, hem passat des del juny del 2021 fins pràcticament a finals de gener del 2022 és quan hem començat a tindre aigua calenta. Déu-n'hi-do. Anirem acabant, David, el tema que m'expliques, òbviament, totes aquestes millores. Existeix una licitació, com a mínim s'està tramitant una licitació de cara a poder millorar tot això. Més o menys tu com a president, persona que portes molts anys aquí, quant de temps preveus que pot durar tot plegat? Quant temps preveus que això pot arribar realment a millorar com tocaria? A veure, nosaltres tenim el compromís de l'alcalde, que tampoc vol dir res, perquè tenim els compromisos de tots els alcaldes que han passat pels últims 6 anys, però bueno, tenim el compromís de l'alcalde que aquesta obra és prioritària, s'ha de fer ja, i amb els plaços que estem treballant o que ens poden dir, és que és probable que l'obra pogués començar durant el primer trimestre del 2023. No ens concreten data exacta, però entre el gener i el març seria un termini adequat. Preveiem pel que ens diuen també, que ens diuen, que encara que no és segur, però parlen d'una obra que durarà entre 9 mesos i potser un any, o sigui, estem parlant de que potser estrenem pista el 2024. Acabem amb l'última, precisament, aquesta afectació important que es veu aquí, possiblement repercuteixi molt en el club. Heu tingut, com comentaves, atletes mundialistes, atletes olímpics, ara teniu una fornada important també d'atletes. Creus que a causa de com està la pista sou més petits del que hauríeu de ser? Sí, estic seguríssim. Ja et dic que som una entitat que per si sola jo crec que tenim capacitat de créixer i ho fem sempre, perquè cada cop que hem tingut un entrebanc hem aconseguit tornar a recuperar 100 socis relativament ràpid, a pesar de l'estat de la instal·lació. És a dir, jo tinc molt clar, i vull pensar que serà així, que quan la pista sigui nova i sigui un caramelet nou, això pujarà molt i de cop, no? Perquè jo entenc que també l'Ajuntament ja farà el possible perquè la gent sàpiga que hi ha una pista que és nova, que està en condicions, i també recolzarà que hi hagi una mica més de promoció, no? Però estic segur que realment el club creixerà els propers... Jo crec que de cara al centenari, potser als 500 ja podem arribar. Queda dit. David Gallego, president de la UGB Badalona, gràcies per atendre'ns i molta sort de cara al futur. Vosaltres per fer-nos cas.